som la classe de ball de bastons de sisè. Aquest any us hem preparat una obra especial i una mica diferent als altres anys. S'intitula Un Nadal diferent. L'hem preparat amb tota il·lusió del món. Espero que us agradi molt. Estigueu atents que comencem. En un petit pit del barri d'Hostafrancs, a prop de plaça Espanya de l'escola Francesc Macià, viu una família molt maca i treballadora. Estem parlant de la família López. Aquesta família és molt nombrosa. Tenim els avis Rosa i Ramon. Els avis tenen 3 fills, Fèlix, Diego i Cristina. El fill gran, Fèlix, no viu amb ells, perquè està vivint a Andorra amb el seu marit, Vicent, i les seves 2 filles, Lisa i Martina. La filla petita tampoc viu amb ells perquè està vivint a Lleida amb la seva parella, Sara. Però el fill mitjà Diego sí que viu amb ells. També viu amb ells la seva dona Isabela i els seus fills Marc i Maria. Voleu saber quina història ens va passar a aquesta família? Doncs ara us la contarem. S'aproximava el mes de desembre i començava a fer fred. Era divendres i estava sopant tots junts a la taula, quan va recordar una cosa molt però que molt important. Ostres, tu, ja tenim a tocar el Nadal. Pràcticament ja sol queda un mes. I acabarem aviat el tió! Sí, el tió! Ara, doneu-nos cau. No us encampi el baile, que si no puc entrar li podríem donar. Voleu que anem el papa, vosaltres i jo, a buscar la serra de Collserola? Sí, quina emoció! Doncs ja està, no se parli més. Demà al matí, a primera hora, a buscar el tió. Al matí següent, el pare Diego, la mare Isabela i els seus fills, Marc i Maria, es van llevar ben d'hora per anar a la serra de Collserola per buscar el tió. Tió, on ets, tió? Tió, no trobem. On estàs amagat? Mama, com és que no trobem de com anar al tió? Jo porto unes quantes hores donant voltes. La veritat que no he vist per cap lloc. Que estrany. I mira que ens hem portat la serra de cap a peu. Per cert, estic molt cansat. I vosaltres com esteu? Tinc ganes de trobar el tió, però també tinc ganes d'anar a casa. Estic cansada. Diego, anem a casa ja. Jo crec que ja és hora. Al final farà mal en els peus i nos sortirà a bulloques. Vinga, nens, marxem cap al cotxe i anem a casa. El Diego, la Isabela i els seus fills, Marc i Maria, van marxar cap a casa amb una sensació de preocupació i tristesa a la vegada. És clar, no havien pogut trobar el tió i no entenien ben bé per què. Cada any havien anat a buscar-lo a Collserola i el tió els esperava sempre amb un somriure al llom. Per què aquest any no estava? Què li hauria passat? Ui, quines carreteres cansades que esteu, no? Sí, i sembla que molt contents no venen. No em troben el tió. Ens hem deixat les cames buscant. No hi ha hagut manera, tu. No sé si podem cagar el tió aquest any. Va. No diguis tonteries. Diego, truca als teus germans a veure si els hi han trobat. No em crec que de sobte els tions hagin desaparegut. Quanta raó, Fèlix Casa la Rosa, que és la veu de l'experiència. Espereu, feu el portàtil, em connecto al meu correu i els truco per Google Meet als fets i a les piedres. Mira, ja sona! Hola, nois, com esteu? Doncs una mica preocupats. Havíem anat a Collserola i no hem trobat el tió. Mira què s'ha passat. Com a nosaltres, tu. Ens va passar el mateix fa 2 dies. Què dius? També ho heu trobat? Què passa, família? Saludem als coixinets. Hola, com esteu? Quin aire de veure's a tots. Que guai! Per què no fem videotrucades com aquestes? M'encanten! Hola, noies, que dans esteu? Escolta, vostès us heu anat a buscar el tió? Ostres, està bé que treguis el tema. No s'ho donarà de voltes per la muntanya que van donar per trobar-lo, per aquí per Andorra. Sí, una setmana buscant que hem estat, però al fi li vam trobar. Aquí no sabeu com el vam trobar al final? Conta-li tu, que vas tenir la idea.
Doncs em va ocórrer cantar-li ben fort la cançó del Cagatió. Vaig pensar que cantar-li igual el trobava, i així va ser. Em va sortir just al damunt on estava cantant. A veure si amb això el coronavirus els cims han amagat no ens deixen veure. Això serà, carinyet. Haurem de provar de sortir per aquí, per les muntanyes lleidatanes, un altre cop, a veure si el trobem. Nosaltres podríem fer el mateix, no? Sí, demà mateix sortirem per Collserola i fins que no el trobem no pararem de cantar. Moltíssimes gràcies per l'idea que ens heu donat. Ens veiem un altre dia i us contarem si el veiem demà. Adeu a tots, l'estimem molt! Quina vida més productiva! La família López havia trobat la forma de poder trobar el tio Sol. Feia falta cantar-li la cançó del Cagatió. Forces, tio, no se fien de sortir perquè tenen por del coronavirus, però si li cantem ben fort, segur que li donem confiança i li fa sortir del magatall. Al matí següent, la família López es va llevar ben d'hora i van decidir anar un altre cop a Collserola. Aquesta vegada també els van acompanyar uns veïns molt macos del seu bloc. Érem una família que tenia molta relació i els portava molt bé. Aquesta família està formada per la mare Lucía i les seves dues filles, Júlia i Laura. Què penseu? Podrem trobar el tio? Doncs ara ho veurem. A veure si hi podem veure el tio. Jo cantaré ben fort, a veure si el puc trobar. Jo també. Nosaltres us ajudarem a cantar ben fort i a veure que no el trobem. Veritat que ens posarem en un cotxe normal? I tant, mama, jo cantaré amb totes les meves forces. Sí, jo també cantaré més fort i funcionaré la frase. Esteu preparats per cantar ben fort? Sí! Després d'haver trobat el tio, la família López, ben contents, el van portar cap a casa. I com cada any li van donar bona cosa de menjar fins que va arribar el Nadal. Aquell tio estava ben feliç i content de que l'haguessin trobat. I com no, estava amb un llon ben somrient, perquè li havien donat de menjar cada dia. Han passat els dies fins que per fi avui ha arribat el Nadal i com cada any ha arribat el moment de cagar el tió. Però ja sabeu que és un Nadal diferent, ja que cadascú ha d'estar a la seva casa i no poden reunir-nos per celebrar-ho tots junts. De totes formes, avui en dia tenim molta tecnologia que ens ajuda a poder reunir de forma online i la família López s'ha reunit telemàticament per poder celebrar el Nadal tots junts. Bon Nadal a tots, família! Bon Nadal i bon tio, filles de les meves. Igualment, us estimem molt! Per cert, on podem trobar el tio de cantar la cançó? Sí, va ser molt bona idea, això de cantar-li. Bon Nadal a tothom, esteu tots molt guapos i guapes. Bon Nadal, família, de Naregol que el trobéssiu. Estic molt contenta de veure-us. Jo també! Bon Nadal a tothom! Bon Nadal a tots! Estic molt contenta de veure-us. Hola, germanets i nevadetes, esteu molt guapos
Sí, ens vam acompanyar les veïnes a buscar-lo. Vam cantar tots junts ben fort i el vam veure de seguida. I així com la família López ha celebrat Nadal. D'aquí una estona acabaran tio tots junts. Sí, i podran veure què els hi caga a cadascun. Perquè encara que aquest Nadal sigui diferent, el més important és gaudir de la família. És clar, i si no poden estar tots junts, almenys tenim tecnologies que ens ajuden a poder veure'ns. I a cagar el tió, que és el més important de l'obra, no t'hi oblidis. I així acaba la nostra obra de teatre. Esperem que us hagi agradat. Però abans us volem dir una cosa molt important. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swinging, jingle bells ringing. Snowing and blowing, the bushes are flowing. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells chiming, jingle bells sound. Dancing and dancing in Jingle Bell Square. In the frosty air, what a bright sunrise, bright sunrise. Don't you rock and roll. Jingle bell time, it's a sweat time. To go, God, man, I want a horse sleigh. Giddy up, jingle horse, drink up your feet. Jingle all around the clock. Big Santa man, jingle the beat. That's the jingle bell. Jingle bell rock, jingle bell chime, jingle bell time. Snowing and rolling, the bushes are fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells are chiming, jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air, bright skies, bright skies. I don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. I don't care about the presents underneath the Christmas tree. I just want you for my own, more than you could ever know. Make my wish come true.